Doncs avui us porto un hobby molt interessant que a més ens ajuda a tots a trobar rutes noves, a descobrir nous camins per Catalunya. I ell és el Jordi Simorte i ens ho explicarà. Molt bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Jordi, fas unes rutes tan xules i ho expliques tan bé. D'on et ve aquesta inquietud? Bueno, aquesta inquietud, jo sempre he sigut una persona molt aventurera, sempre m'agrada buscar nous reptes i sobretot el que m'agrada molt és descobrir, fer coses diferents, sortir una miqueta de la rutina i buscar. I a més el que trobo rutes noves o faig algunes que no són molt comuns, perquè les comuns ja les coneixem totes, el que intento és documentar-ho tot i compartir. I així com a rutes, per exemple, per fer per Nadal, quines ens recomanaries? Mira, jo per Nadal, per exemple, pel tema de temperatures, aconsellaria més fer a cotes baixes. Per exemple, hi ha una que a mi em va agradar moltíssim, que és la ruta de les Tres Ermites, aquí al Castell de Torroella de Montgrí, que aquesta és aquí al Baix Empordà, i aquesta està molt bé per fer en família. Aquesta inclús es busca per qualsevol buscador d'internet, pàrquing del Castell de Torroella de Montgrí. Allà s'aparca i, en qualsevol d'aquestes aplicacions que surten les rutes o a través de les meves xarxes socials, una ruta molt xula, circular, que puges al castell, passes per una ermita, hi ha zones d'esbarjo i el més xulo és una vegada estàs davant del castell de Torroella de Montgrí, que enllaça inclús amb el camí de ronda que baixa de l'escala, el GR92, unes vistes espectaculars, es veu tota la Gola del Ter, es veu tot el massís de Begur, es veu inclús l'escala, les guies Medal d'Estapí, unes vistes brutals. Sí. El teu Instagram és Jordi Simorte. Per aquells que ho vulgueu veure, Jordi Simorte, allà ell penja les rutes, però també d'allà ho enllaces cap al TikTok. Sí, el meu Instagram és Jordi-Simorte, llavors allà ja veureu la gent que vulgui seguir la ruta, perquè penjo moltíssim, ja siguin tipus rurals, muntanya, europees, llavors allà ho penjo totes les històries, ho tinc molt ben classificat, inclús tinc rutes classificades per fer en família, en nens, i a partir d'allà a sobre està l'enllaç del TikTok, que aquest ja sí que ja es diu Ruteros Mochileros, que és una miqueta el logo que vaig començar a fer i és el logo que m'identifica pràcticament molta gent, inclús m'ha donat la casualitat que segons algun dia fent rutes i tal, la gent m'ha arribat a reconèixer tot, ha sigut molt curiós i la veritat que a mi m'encanta, perquè si després veig la gent que ho comparteix i rebo molts missatges de molta gent que em diu, perquè a més a les xarxes m'ha començat a seguir molta gent i em diuen molta gent que hem seguit les teves rutes i tal, i gràcies perquè ho expliques molt bé, dius indicacions on aparques i tal, la gent m'ha arribat a reconèixer tot, ha sigut molt curiós i la veritat que a mi m'encanta, perquè si després veig la gent que ho comparteix i rebo molts missatges de molta gent que em diu, perquè a més a les xarxes m'ha començat a seguir molta gent i em diuen molta gent que hem seguit les teves rutes i tal, i gràcies perquè ho expliques molt bé, dius indicacions on aparcar, i això és el que fa que gaudeixi fent el que m'agrada, que és compartir. Clar, però és que a més és això, que ho expliques molt bé, a més, important que sovint aquells que són novells en fer rutes diuen no saben la dificultat de la ruta, i està bé perquè expliques quines pot ser amb nens, quines són més complicades, perquè aquelles persones que no siguin habituals de sortir a muntanya o de fer caminades sàpiguen realment si serà molt complicat o no. I després els teus vídeos estan fets, realment es nota que hi poses el cor i la il·lusió perquè t'agrada, i que aquelles persones que ho puguin compartir també visquin aquesta experiència que tu els estàs transmetent. Sí, jo el que gaudeixo sobretot i intento fomentar la gent que es mogui, no? És a dir, a vegades ens passa, els que també són pares, de dir, hòstia, què fa? Aquí que han de amb la canalla i tal. Intento classificar-les i posar sobretot rutes que es poden fer en nens adolescents, en nens menors, en nens... Perquè jo sempre he dit, els nens, i inclús puc dir-ho en primera persona, els nens no es cansen, els nens s'avorreixen. Si tu portes un nen a fer una ruta que sigui de parell i li deixes una miqueta el protagonisme, que vagi endavant, que porti la voz cantante, que dic jo, que busqui les banderetes, perquè ja sabem que com
quan fas rutes hi ha les banderetes blanques i vermelles, que són les del GR gran, que vol dir que són grans recorreguts, o les blanques i verdes, que són senders locals, i jugues una miqueta amb el joc aquest de que ells busquin la ruta, si de la dreta, a l'esquerra, i s'ho passa amb bomba. I el que té més mèrit és aconseguir que un adolescent faci la ruta amb el pare o mare, perquè l'edat de l'adolescència és complicada. Sí, la veritat és que sí, esto és una miqueta d'aquest món ja tan de xarxes socials i tecnologia. Correcte, i la veritat que s'ho passen molt bé. Doncs ja ho sabeu, consulteu de veritat perquè val la pena, cada vegada són més que segueixen el Jordi Simorte, Jordi-Simorte a l'Instagram i Ruteros Mochileros al TikTok, perquè doncs, té unes rutes molt ben fetes, Jordi, jo des d'aquí et felicito i també t'agraeixo que hagis estat aquest matí en el programa per explicar-nos-ho. Molt bé, moltíssimes gràcies.